L'empresari terrassenc David Garrofer impulsa el Parc de l'Alba de Cerdanyola, on hi ha l'accelerador de partícules al sincrotró, la construcció d'un edifici sostenible per a oficines i laboratoris d'innovació. En una cèntrica parcel·la de 3.000 metres quadrats s'hi farà un edifici de 7.400 metres quadrats que donarà feina a unes 500 persones. L'edifici, que compartirà espai amb el centre de dades de CaixaBank i empreses tecnològiques o de cosmètica, entre d'altres, vol ser la pedra angular d'un polígon que ofereix altes prestacions de serveis a les empreses que s'instal·len. Floris Hub el que fa és pren, diguem-ne, una pastilla en aquest sector per fer justament un edifici singular que vol tindre o vol donar acollida als sectors d'investigació, científics, a totes aquelles empreses que vulguin aportar valor a la comunitat que s'està generant aquí dintre. Aquesta bona ubicació és el que li dona sentit al nom que deia abans d'Angularis Hub, que està ubicat en el centre i fa de hub de diferents institucions, entitats que ens estan demanant de voler-se instal·lar aquí en aquest polígon. Aquesta serà la primera edificació que es fa a la zona després d'una paràlisi d'anys en un parc tecnològic de 800.000 metres quadrats que encapçala el sincrotró Alba. És a dir, aquest polígon s'havia d'haver desenvolupat fa 7 anys i en vez de desenvolupar-se, diguem-ne, per disputes polítiques i de concepció del que havia de passar aquí, queda paralitzat. Enteníem que valia la pena vindre en aquest polígon, que és un polígon de 5 estrelles. Jo crec que és el millor polígon que hi ha a Catalunya per ubicar-hi activitats de recerca i d'investigació. L'edifici es beneficia d'un recent aprovat pla director que desencalla l'actual paràlisi del polígon. Amb una inversió d'uns 18,5 milions d'euros, el centre podria començar a funcionar l'estiu del 2024, un cop l'ocupació arribi en els pròxims mesos al 65%. D'altra banda, David Garrofer treballa en d'altres projectes, aquest cop vinculats a la seva ciutat, Terrassa.